Ja és aquí el Pau Paterres de Tàrrega, l'autèntic Festival de Ponent. Els propers 11, 12 i 13 de juliol gaudeix amb tota la família dels concerts Doques Grasses, Tremenda Jauria, Lil Dami, El Diluvi, la Cobla Catalana dels Sons Essencials i molts més. 3 dies de concerts, sopars a la fresca i mercat d'artesania. I el dissabte, per als més menuts, el Pau Pa Kids, amb el gran parc d'aigua, tallers, assaig obert de la companyia Oloquer i el concert del Pot Petit. Un festival per a tots. Entrada gratuïta fins a les 10 de la nit, després 5 euros. Més informació a paupaterres.cat, amb el patrocini d'Estrella Galícia.